Santa Barrera. Santa Barrera. Dios, ¿qué más cuál que de Santa Barrera? Que usen la mica es pip, pip, pip. Vale, voy a un moment, ens organitzem. Demanem si les primeres files, els de les primeres files poden seure al terra, si us plau. Sí, si no volem. Moltes gràcies. A Semicerca l'esteu fent estupendament bé. Nosaltres som Tornavís Teatre i hem decidit actuar avui aquí per reivindicar la nostra disconformitat amb la situació actual del país, ja que com a entitat cultural sempre hem apostat per sortir al carrer davant les injustícies, i així ho farem avui també. Des del dilluns dia 14, en què es va fer pública la sentència, moltes persones hem patit la repressió de l'Estat i dels diferents cossos policials. El problema, però, no són només aquestes dues setmanes. El problema és que aquesta actuació que us presentem avui no és nova. La vam representar per primera vegada fa 6 anys, per reivindicar les represàlies dels Mossos d'Esquadra durant la vaga general del 2012. La mateixa actuació vam repetir-la el 2016, en protesta per les accions exercides per la Guàrdia Urbana en el cas Bershka. I avui, 6 anys després de la primera, seguim en la mateixa situació. Repressió, repressió i més repressió. I sempre aquesta repressió sobre el mateix bàndol, sempre sobre nostre. Aquesta vegada ens toca més de prop i més gent n'és conscient, però la repressió ja ve de lluny. També us volem fer saber que els 4 monòlegs que sentireu avui aquí són testimonis reals de persones del Camp de Tarragona que han patit aquestes agressions durant els últims anys. I ara sí, abans de començar, volem donar suport a totes les persones detingudes i en especial a les de casa nostra. Una abraçada molt forta a les famílies del David, la Laura i el Joan. I com ser un bon guàrdia civil, aquest any, en aquesta temporada, arriba com ser un bon mosso d'esquadra. Un fort aplaudiment! Quatre concursants lluitaran per aconseguir aquest títol i només una d'elles ho podrà aconseguir. Hauran de respondre unes preguntes molt complicades per aconseguir ser un bon mosso. Tot això, evidentment, és gràcies a que Tornavís interpreta. O no? Aviam, aviam, interpreta. Val, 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 val. Això és l'alarma de terrorisme. Hi ha paraules que no es poden dir si contenen, depèn de quines altres paraules. Per tant, cridarem el que sí que ens deixen fer.
que nos dejen actuar. Y vamos a entrar todas juntas a Onda Fe. ¡Que nos dejen actuar! ¡Que nos dejen actuar! ¡Que nos dejen actuar! Perfecte, el públic està entregat. Anem a la pausa i en uns minuts tornem. Moltes gràcies. Buenas noches, la batalla en Barcelona, la noche en que los violentos la convirtieron en capital del caos. La quinta noche de protestas se desató más allá del centro de Barcelona, la gran urbe catalana se convirtió en la capital del caos durante 6 horas, desde las 7 de la tarde hasta la 1 de la madrugada, aproximadamente. Luego, aunque las sirenas y el helicóptero policiales siguieron escuchándose, el suflé independentista perdió intensidad y los radicales se fueron replegando. Había sido un día largo, la multitudinaria manifestación de la tarde puso el punto y final a la descafeinada jornada de huelga general que vivió Cataluña. La noche dejó un reguero de heridos, 31 detenidos y al menos 3 agentes policiales heridos. Los disturbios, una vez más, se concentraron en la capital catalana. Los independentistas más radicales, con los CDR al frente, convirtieron las calles de la ciudad condal en un escenario de guerrilla urbana. Contenedores ardiendo, marquesinas reventadas, aceras levantadas, botellas de vidrio rotas, señales de tráfico sesgadas. Cada esquina era buena para que prendiera el fuego. Los exaltados buscaban llegar hasta la Jefatura de Policía Nacional en Barcelona. No lo consiguieron por el nutrido cordón policial que les esperaba. Al contrario, tuvieron que recular por la fuerte presión de los agentes, que se extendió también por las calles adyacentes. Los radicales, en su mayoría jóvenes, algunos todavía imberbes, acudieron preparados para una batalla que acabaría sucediendo. Muchos de ellos iban encapuchados, con el rostro oculto tras pañuelos oscuros o con los colores de la señora, con cascos de motos y gafas de protección. A esa hora se celebraba una manifestación por el Paseo de Gracia, pero ellos estaban a otra cosa. Los agentes de la Policía Nacional y la de los Mossos cargaron con fuerza. El ministro de Interior, Fernando Grande Marlaska, compareció antes de la violenta noche de este viernes. Dijo que en lo que se llevaba de semana hubo 207 agentes heridos, 128 separatistas violentos detenidos y en torno a 800 contenedores quemados y un centenar de vehículos policiales dañados. Este sábado se puede vivir otro día de caos. Los independentistas más radicales están dispuestos a redoblar su apuesta por la violencia este fin de semana. La pregunta es, ¿serán capaces de sostener el nivel de caos generado durante la última noche? 19 de octubre de 2019. Enviado especial a Barcelona. Diario El Español. I estic agafada pel coll. S'identifiquen. Són la Guàrdia Urbana. Són una parella de secretes. Un home d'uns 40 anys i un altre més jovenet d'uns 25 anys, que dubto si va de festa o està treballant. Ens porten a un carreró. Ens demanen tota la documentació mentre ens fan preguntes innecessàries. On vivim? Estudiem? Què estudiem? Nosaltres evitem contestar. Ara bé, ells no dubten en anar-nos jutjants. I senyors i senyores, arriba la pregunta estrella per pals de secreta. Sou parella? Nosaltres ens mirem i riem. Ells insisteixen, però nosaltres no contestem. Llavors, un policia em mira i em diu: això ho has fet perquè t'estimi? La pregunta em deixa totalment desconcertada i només sóc capaç de gesticular un no amb el cap. Fins aleshores, cap d'ells m'havia dirigit la paraula. És més, no m'havien fet cap preguntes. Només li feien a ell, al meu company. A mi, constantment em donaven l'esquena. No em preguntaven. I només em parlaven, en tot cas, per fer-me comentaris sobre la meva relació amb ell, amb la meva família, on vivia, com si fos una nena tonta que no sabés el que em faig. Ve un cotxe de policia. Ens hi pugen de manera il·legal. Nosaltres no estàvem fent cap delicte. I no ens vam resistir a entrar. Ens pugen al cotxe i llavors tornen a preguntar: sou parella, oi? Mare meva, quina insistència amb això. Nosaltres no diem res, seguim rient.
Però un d'ells, el que sembla que té menys llums, diu: ja m'ho semblava a mi que sí. Baixem a la comissaria. Entrem. Vigilen el meu company. Ell al mig. Dos dels policies, un a cada costat. Jo, darrere sola. Aleshores, un policia s'apropa a mi i em diu: tranquil·la, que no passa res. Pagaràs la multa i ja està, no ho tornis a fer i no passarà res. M'irriten per dins. I penso, o sigui, què s'han pensat? Que per ser dona no tinc lliure elecció? És que quasi he passat a ser un paper secundari per ser dona? Em fan sentir la nòvia d'A i això m'omple de ràbia. No sé com continuar. I la veritat és que l'únic que estic super decebuda i molt, molt, molt desconcertada. I l'única cosa que em surt dir-los és: estic molt tranquil·la. El que ens heu fet és il·legal. Per una falta no ens podeu detindre. I saps què? Ell no és la meva parella. I no vull ni que ho sigui. Encara recordo la cara del policia. No se'n feia creus. Crec que no feia crèdit de la resposta que jo li havia donat. En aquell moment, a partir d'aquell moment, no em va tornar a dirigir més la paraula. Vam estar 20 minuts allà a la comissaria. I bé, després vam sortir. I vaig rebre tots els missatges i trucades dels meus companys i companyes. Perquè si una cosa cal remarcar, és el companyerisme que tenim entre totes. Que per moltes multes i per moltes detencions no ens faran perdre. M'aparto. I és el moment de conèixer les quatre concursants que tant estàvem esperant. Un fort aplaudiment per la llibertat, la democràcia, la revolució i la repressió. Com esteu? Molts nervis, molts nervis? Bé, després m'ho expliqueu, després m'ho expliqueu. Ara... ara no baixo. Ara va aquest. Però crido més, no passa res. Per començar la primera prova necessitem, evidentment, els QRs. Els heu trobat? No tenim. Algú té un QR? QRs? Teniu QRs? Algú té un QR, sisplau? Bé. Molt bé. Molt bé. Donarem per superat, però el QR l'havíeu de trobar vosaltres. Bé. Que és la llibertat. Presenti, sisplau. Hola, hola a totes. Estic molt contenta d'estar aquí. Podria aprofitar aquest moment per exigir la llibertat de totes les preses i exiliades polítiques i enviar una forta abraçada a totes les seves famílies. Però com que no em volia deixar cap nom, he preparat una petita llisteta. Ui, no, no tenim temps, no tenim temps, que no acabarem ni demà. Hem de seguir el programa, deixa la llista, sisplau. Començarem amb la pregunta. Deixa la llista, llibertat. La pregunta és... trobes lícit entrar a una universitat amb porres extensibles i començar a identificar a totes les estudiants? Opció A. Sí, perquè hi ha indicis de terrorisme. Opció B. No, les estudiants estan en el seu dret. Les estudiants tenen tot el meu suport i tenen tot el dret del món a manifestar-se. Oh, la resposta és incorrecta. Per ser un bon mosso, has de saber que es poden identificar a les estudiants, evidentment, sense oblidar les porres extensibles. Em sap greu. Donem un fort aplaudiment a la llibertat. I continuarem després de la publicitat. Buenos días. El ministro de Asuntos Exteriores en Funciones, Josep Borrell, ha pedido este domingo a todo el mundo que agradezca a los policías nacionales y a los Mossos de Escuadra el trabajo que están realizando para mantener el orden, porque sin ellos Barcelona estaría fuera de control.
Borrell ha lamentado los niveles de violencia como nunca se habían visto desde la reconversión industrial de los años 80 en España, lo que es grave e inaceptable. Con ocasión de su asistencia a la manifestación de este domingo en Barcelona, convocada por Sociedad Civil Catalana, Borrell ha recordado los más de 200 policías hospitalizados a raíz de los incidentes violentos en las calles. El ministro ha dicho que es necesario condenar esta violencia y agradecer el esfuerzo de los policías que están haciendo frente a esta situación. Borrell ha pedido a los periodistas que se imaginen qué habría pasado sin el trabajo coordinado de la Policía Nacional y los Mossos de Escuadra. Así, no vamos a ninguna parte. Esto está haciendo mucho daño a Barcelona, a Cataluña, y es imprescindible que retomemos el camino de una convivencia pacífica, sin la cual no puede haber solución para ninguno de los problemas políticos que se nos plantean, ha señalado. 27 de octubre de 2019, La COPE. Tinc molta pressa. Faig tard per variar. Estic darrere de casa de meus pares obrint la porta del cotxe per anar a buscar els meus companys i anar a treballar. I de sobte venen corrents dos paios, ensenyant-me una placa. Em demanen que m'identifiqui. Deuen anar darrere d'alguns quinquis que es tiren bolsos als guiris. Ho he vist algun cop aquí, a la ciutat. Són tan cracs. S'escapen pels carrerons estrets i ja veus els guiris corrents darrere. Soc molt fan. Ja fa 20 dies de la vaga general. I la veritat és que ni tan sols hi penso. Només penso que això no va amb mi i que gràcies a aquests inútils arribarem tard a la feina. Però no, la cosa sí que va amb mi. Em diuen que se m'acusa de diversos delictes comesos durant la vaga del 29 de març. I començo a lligar caps. Merda, els companys, els dic que, sisplau, que vagin a avisar-los que estan al portal del Roser. Que no cal que diguin que són policies o que jo estic detingut. Només que no puc portar-los a treballar. Diuen que sí. M'escolten. Em diuen que em tranquil·litzi. Però jo ja sé que s'estan enfotent de mi. Estic darrere del cotxe emmanillat. El meu mòbil no para de sonar. I jo ja m'estic començant a cagar en Déu. Els Mossos són uns maleducats. Estic al cotxe en camí de l'hospital. Pel camí veig passar alguns coneguts passejant pel carrer. Encara recordo la cara del mosso quan m'ha vist la navalla que portava a la butxaca. Una navalla té molts usos. I un bon escolta sempre en porta una a la butxaca. Però què en sabran ells del que és ser un bon escolta? Passaré 22 hores a una habitació força ampla, però amb molt poca il·luminació. Sí, està bé. Però m'han tret els cordons. Sabeu l'incòmode que és anar sense cordons? Por? Una habitació fosca no fa por a una persona adulta. Escriuré poemes a les parets, amb un botó que m'he trobat. Coneixeré un paio molt boig que no pararà de demanar crits a la seva metadona durant tota la nit. I pel dematí em portarà l'esmorzar el Lluís Maria Borrero. Aquell paio que feia amb mi el batxillerat, aquell tan tonto que es veu que ara s'ha ficat a mosso. El quartelillo no ens ha de fer cap por, companyes. Hem de veure-ho com un honor, com un premi. És el repòs del lluitador. És la manera que té la poli de dir-nos que estem tocant els collons als corruptes i als explotadors. Hem d'entrar i sortir amb el cap ben alt. En aquests casos recordeu el que deia Sòcrates. Més val patir una injustícia que no pas cometre-la. Això si volem ser bones persones. Per què lluitem si no és per fer una humanitat millor? I la humanitat, com és obvi, comença per una mateixa. Per fi surto i veig en ells cares de sorpresa. Però no li havíeu tret els cordons? El que no saben és que qualsevol fibra, per molt que sigui paper higiènic, si està correctament trenada, pot esdevenir un gran cordó molt resistent. Però què sabran ells del que és ser un bon escolta? I ja tornem a estar aquí! La següent concursant és la democràcia. Un fort aplaudiment i fes la teva presentació.
Catalana. Jo som la democràcia i m'agradaria aprofitar avui que estic aquí i que tinc tantíssima audiència per explicar-vos la meva proposta per l'11 de setembre del 2020. Us encantarà. Recordeu el 2013 que vam fer la cadena humana? Va quedar bonic, eh? Doncs he pensat que de cara ara al 2020, pel setembre, la podríem fer amb contenidors. Però, esclar, no ens serveix qualsevol contenidor. Necessitem els grocs, els del plàstic. Imagineu-vos, sisplau, imagineu-vos, tot Catalunya connectada amb contenidors grocs. Oi que quedaria preciós? Sí o no? Per tant, si us plau, també aprofito per demanar-vos, ja aprofitant tota aquesta gentada, que deixeu de cremar els contenidors, que no ens en quedarem per la diada, o si no, com a mínim, sisplau, guardeu els grocs, aparteu-los. Sense contenidors no hi ha democràcia. Sense contenidors no hi ha democràcia. Bé, molt bona aportació. Democràcia és el moment important, el de la pregunta. I la pregunta diu: en una manifestació es poden detenir persones arbitràriament per justificar actes que elles no han fet? Opció A: no, sense proves no es pot detenir a ningú. Opció B: sí, la cacera de bruixes és molt efectiva per generar un estat de repressió i de por. A veure, jo com a democràcia d'Espanya no en sé gaire, però jo crec que no es pot detenir sense proves. I la resposta és... La resposta correcta és l'opció B. La cacera de bruixes és molt efectiva per generar un estat de repressió i de por. Quina pena, democràcia. Bon intent. Ens quedaran les dues últimes concursants per després de la publicitat. Moltes gràcies. El portaveu d'Alerta Solidària, Xavier Pellicer, ha explicat que Ferran Jolis, un dels CDRs empresonats en l'operació Judes, va poder entrevistar-se amb el seu advocat aquest dimecres, després d'un mes en règim de penitenciari d'aïllament. En declaracions a Catalunya Ràdio, Pellicer ha expressat la seva preocupació per la situació de Jolis, ja que ha estat víctima de tota mena de vulneracions de drets. En aquest sentit, ha assegurat que ha patit coaccions i maltractament psicològic, però que tenen indicis que els fa pensar que ha estat torturat i drogat. Estem estudiant si hi ha hagut alguna mena de maltractament físic, perquè té llacunes, i no sap ben bé en unes hores d'on era i en quina situació es trobava. El que també ens fa pensar en la possibilitat que li hagin administrat substàncies, ha declarat. D'altra banda, Pellicer ha explicat que la resta d'empresonats de l'operació Judes també són en règim d'aïllament, però en diferents graus. Jolis, segons va denunciar un familiar dels detinguts, no té llum a la cel·la d'on pràcticament no pot sortir. 21 d'octubre 2019, VilaWeb. El meu testimoni va ocórrer a la vaga del 14 de novembre de 2012, on hi va haver unes càrregues policials que, sincerament, no m'esperava gens presenciar. En una d'aquestes primeres càrregues vaig veure com placaven un noi. El llançaven a terra i el movien amb tanta brusquedat que fins i tot se li baixaven els pantalons. Jo em vaig quedar estorada mirant-ho. Ho pots haver vist mil vegades a la televisió, però veure de primera mà com utilitzen les porres amunt i avall sense cap mena de mirament, t'impressiona. Recordo estar pràcticament a davant de tot. Podia sentir tot el que deien els Mossos. Ells s'havien posat en fila davant de les seves furgones. Però la sensació no era de por, eh? Vull dir que jo no estava fent res i al meu voltant ningú estava fent res. De sobte vaig sentir que un d'ells deia: anirem cap al carrer avall, perquè hem vist llançar un objecte de vidre. Jo em vaig girar, però no vaig veure cap objecte de vidre ni ningú llançant res. Però de sobte vaig sentir les sirenes i algú que cridava: correu, correu! Jo vaig començar a córrer, vaig anar esquivant a la gent. Els dos amics els vaig deixar darrere o endavant, no ho sé. I de sobte vaig sentir que algú m'espitjava fort per darrere i queia a terra. Em pensava que havia sigut algun manifestant que havia xocat amb mi i vaig pensar: joder, quina mala sort, de veritat. Però quan em vaig intentar incorporar vaig veure aquelles cames. Bueno, bé, les cames no. Enormes genolleres i enormes botes. Que em deien: queda't al terra, no et moguis! A mi em va costar reaccionar, però m'ho va tornar a dir: queda't al terra, no et moguis! Així que em vaig estirar a terra. Recordo picar amb el llavi a terra.
Ella em va agafar les mans i me les va portar darrere. No vaig oposar resistència. No sabia què estava passant. No sabia si els meus amics estaven allà o no. No sabia si al meu voltant hi havia gent o no. Només recordo tenir el cabell a la cara i no poder veure res. Llavors va ser quan em va inundar una sensació d'impotència, d'indefensió, de por d'haver de passar per un procés judicial, de por de perdre la feina, de por d'estar agafada per una persona que no sabia qui era. I llavors vaig començar a veure que em faltava l'aire i no podia respirar. Així que vaig intentar incorporar-me, però el mosso ho va veure i em va apretar més fort cap al terra. Però jo notava que no podia respirar i vaig intentar tornar-me a aixecar. I ell ho va veure i em va deixar una mica d'espai. Vaig aprofitar llavors per pujar la mirada, però no li vaig veure la cara. Només vaig veure el casc i una enorme buf. És que enmig de discursos moralistes que no parem de sentir aquests dies, de que si vas amb la gent que et porta la cara tapada només et portaran problemes, de que la violència no porta enlloc. Mira, la ironia m'encén la sang de veritat, perquè els únics que exerceixen violència i els únics que porten la cara tapada són ells. I sí, m'estaven portant molts problemes. Només queden dos concursants. Només una d'elles podrà ser un bon mosso. Qui serà? És el torn de la Revolució. Revolució, et pots presentar. Bones, què tal? Jo, deixeu-me dir-li a la democràcia que això dels contenidors no em sembla bé. Per mi, que no són contenidors, no. Bueno. Bé. La prova sorpresa, Revolució. Ensenya'm què portes a la motxilla. A veure. Porto una dessuadora, perquè aquests dies ja comença a fer fresca i bé, quan estàs a les 10 de la nit a la plaça Imperial, doncs estàs a tapar. Bé, i si és negre, millor, que m'han dit que els colors foscos estan de moda aquesta temporada. Què més portes? Ah, sí, porto un buf, perquè si no em constipo de seguida, i així em puc tapar tota la cara. Ah, sí. Què més portes, va? Ah, sí. Porto aquest llibre sobre el feixisme, la censura i la repressió. Molt interessant. Ah, sí. La targeta del bus per anar a veure els meus amics, que la majoria estan a l'hospital, a comissaria o a presó. I m'he de desplaçar bastant. Una cosa més. Sí. Ah, sí, unes ulleres. Que les vaig veure al Primark d'aquí de l'Eroski i em van semblar que tenien un rotllo molt de Rosalia. També, eh? Ah, bueno, i això no sé què fa aquí. Tinc aquestes flors que me les van donar fa temps, però bueno, crec que aprofito ara per tirar-la. Bé. Crec que has superat molt bé la prova. Però ara ve el moment de la pregunta, que és l'important, Revolució. Estàs preparada? Sí. La pregunta és la següent. S'ha de desallotjar d'una plaça utilitzant la violència gent que busca alternatives sociopolítiques? Opció A. No. Els carrers seran sempre nostres. Opció B. Sí, en un cas així la violència està justificada. Home, això està clar. Els carrers...
carrers seran sempre nostres. Els carrers seran sempre nostres. Els carrers seran sempre nostres. Ja ens ha quedat clar. Anem a saber si l'opció és la correcta. La resposta és... Vaja, la resposta és incorrecta. I és que la resposta correcta era l'opció B. Els carrers seran sempre del poder i dels seus executors. És a dir, la Policia Nacional, la Guàrdia Civil, els Mossos, la Guàrdia Urbana i, sobretot, deixant via lliure als feixistes, evidentment. Perdó. Torna a sonar l'alarma de terrorisme. Volia dir als preconstitucionalistes aquests, val? Donem un fort aplaudiment a la revolució que no ha pogut passar i després de la publicitat presentarem l'última concursant, la repressió! La Xènia GR, de 22 anys, va ser detinguda divendres a la tarda quan tornava de la manifestació de la vaga general. Aquesta última nit l'ha passat empresonada a Huertas perquè ahir la jutgessa va decretar presó sense fiança per a ella i 5 persones més acusades d'atemptat contra l'autoritat, desordres públics i danys. La seva família l'ha pogut visitar i denunciar a VilaWeb que s'han manipulat les proves per empresonar-la i que la policia la va agredir impunament dins el furgó. Era divendres a 6:45 de la tarda. La manifestació per la vaga general ja s'havia acabat. La Xènia, amb una amiga seva, ja caminaven per anar-se a trobar amb uns amics. Van aparèixer 5 furgons de la policia espanyola a gran velocitat. Els agents van obrir les portes del vehicle i van sortir disparats a detenir manifestants. Entre la gentada hi havia la Xènia i la seva amiga. Es van espantar i van començar a córrer. La meva filla es va entrebancar i va caure a terra. De seguida se li van tirar sobre 3 policies. A la seva amiga li van clavar un cop de porra a la cara i li van obrir la sella. Però es va poder escapar. La meva filla no. La van arrossegar fins al furgó i abans d'entrar-li li van pegar unes quantes vegades. Són paraules de l'Anna, la mare de la Xènia, que explica a VilaWeb tots aquests detalls després d'haver-hi parlat avui a la presó. La Xènia ha explicat a la seva mare que una vegada dins la furgoneta els policies la van continuar pegant mentre sentia com cridaven «Mata-la! Mata-la!». Ràpidament la van conduir fins a la comissaria de la Via Laietana. Allà també va ser objecte de vexacions i intimidacions, segons explica l'Anna. Se li posaven al davant i li deien «Ara ja no tens collons?». També la van posar de cara a la paret. Després va arribar una altra noia i la meva filla va veure com l'amenaçaven amb un cúter al coll, explica la mare de la Xènia. De la Via Laietana la van dur a la Verneda i d'allà a la Ciutat de la Justícia perquè la jutgessa li prengués declaració. En aquest trajecte un policia li va dir «Caram, quines boles que hi dus a la bossa?». L'Anna explica «La meva filla al·lucinava, esclar». I li va respondre «Què dius?». I la policia va tornar «Què en volies fer d'aquestes boles?». Quan va arribar al jutjat ho va entendre. La policia havia presentat com a prova de material subversiu contra ella una bola de petanca, bales de vidre i claus. Però són tan inertes que la mateixa bola de petanca i amb el número idèntic ha aparegut com a prova inculpatòria de totes les bosses dels 6 detinguts, explica indignada la mare de la Xènia. A més, assegura que la jutgessa, abans de prendre declaració als detinguts, ja va comunicar als seus advocats que decretaria presó sense fiança. La Xènia avui ha pogut rebre la primera visita dels familiars, que asseguren que l'han vist amb força, però alhora està indignada i confia que se sàpiga què li fan a ella i als altres detinguts. 20 d'octubre 2019, VilaWeb. Quan sents que la repressió cau sobre tu, no té sentit. Quan sents que la repressió cau sobre tu, sense sentit, no. És una situació especial quan creus que cau la repressió sobre tu sense sentit. Ets víctima de l'arbitrarietat policial. És igual el que hagis fet, és igual el que hagis dit. És igual el que hagis fet. Feia molt de temps que no em trobava, perdó. Quan cau la repressió
És una situació especial quan cau la repressió sobre tu sense sentit. Ets víctima de l'arbitrarietat policial. És igual el que hagis fet, és igual el que hagis dit. Fan amb tu el que volen, perquè poden. Aleshores, et prens la vida d'una altra manera. Què més dona? Sortir a passejar pels carrers, cremar contenidors, llançar pedres als bancs, la diferència no existeix. Poden fer... Et poden acusar del que vulguin. Qui els ho discutirà? Evidentment, però... La última esperança de que hi hagi un bon mosso entre nosaltres. Un fort aplaudiment per la repressió! Gràcies, gràcies! Però què us passa? Què us passa? Teniu algun problema amb mi o què? Perquè si no el tindreu de veritat, eh? Bueno, hola a totes i a tots. I hola a vosaltres, companys. Gràcies per la feina feta, tios. Moltes gràcies. Som el millor que hi ha. Gràcies. Bueno, estic supercontenta, de veritat, eh? Em sento com a casa. M'heu fet sentir tan estimada durant aquests dies. En especial, m'agradaria tindre una menció al conseller Buch, que és el millor que hi ha, que sí? És el millor que hi ha. Espera, que no va! I volem reclamar que deixeu de dir Buch dimissió, Buch destitució, perquè volem dir Buch condecoració! Buch condecoració! Buch condecoració! Buch condecoració! Què els passa amb aquesta gent? Seguim. Bé, bueno, perquè com sóc així de bona, doncs aquests dies us vaig escriure una cançó aquí a Tarragona i bé, us he portat un tros, ¿vale? Perquè bueno, crec que serà el hit de la tardor. Un megàfon? Un megàfon! No, no, repressió, amb el micròfon ja farem. Però és que vull un megàfon, que no, necessito un megàfon aquí, hòstia! No, no estan els hippies punkis que van amb megàfons avui. Bueno, doncs ho farem al micro, però amb el megàfon quedava molt millor. Diu així. Veniu, que som gent de pau. Molt bé! Veniu, que som gent de pau. Què us sembla? Un fort aplaudiment! Gràcies. És que em vaig inspirar. Em vaig inspirar en un momentet que passava per un carrer d'aquí. Bueno, és que és un hit o no és un hit? Molt bé, repressió, molt bé! Pots portar-la al concurs d'Eurovisió d'aquest any i segur que triomfes! Però arriba el moment important, ets l'última esperança. Necessitem un altre mosso entre nosaltres. I la pregunta és, si una persona perd un ull en una manifestació a causa d'una pilota de foam, de qui és la culpa? Opció A, del mosso que ha disparat la pilota i del seu superior. Opció B, de la persona que ha decidit manifestar-se. Ai, has tocat el tema delicat, les meves estimades pilotes de foam. Fan tant de bé, és que tothom ho sap, que si no vols perdre un ull, no vagis a manifestar-te. L'opció B és la correcta, que sí? I la resposta és... Com? I la resposta és aquesta, segur, tècnica de so? Doncs la resposta és correcta! Bravo! Un fort aplaudiment! I... Tranquil·la, tranquil·la, repressió! Tenim el nou mosso de l'any! Un fort aplaudiment! Gràcies!
la vull espionar. Bueno, jo no... És que només volia dir que realment els he de dedicar aquest premi a les meves companyes de la premsa. Ana Rosa, Susana Griso, Ferreras, moltes gràcies, que sense vosaltres això no hauria estat possible. El concurs el donem per finalitzat, però hem d'avisar que hi haurà una següent temporada i no serà de com ser un bon mosso, serà de com ser un bon policia infiltrat. Us esperem a la següent temporada i ara farem un altre hit de la tardor. No, no encara. Anem a la publicitat. Moment. Posa't roba confortable i sabates resistents, perquè venen temps de lluita i fas falta al carrer. El teu lloc està a les places, amb la resta de la gent. I si no ens deixen somiar, mai no els deixarem dormir. Ja saps que viure vol dir prendre partit. Ves calfant la gola, omplint d'oxigen els pulmons, entonant velles consignes, inventant noves cançons. Traurem 10.000 banderes, pintarem el cel de color. Serem tantíssimes persones bategant amb un sol cor. I si no ens deixen somiar, no els deixarem dormir. Ja saps, viure vol dir prendre partit. I no ens quedarem parats, perquè tenim dret a decidir i som lliures d'escriure el nostre destí. Viure, de Pau a la Bajos. Estic en una poli-band, treballo en una poli-band, estic en una poli-band.
Hola. Volíem agrair a la per la República que ens ha concedit aquest espai avui també. Un aplaudiment que cada dia pels joves que som nosaltres i moltes gràcies. Igual que vosaltres seguiu al carrer, nosaltres també seguirem al carrer. I recordem que els Mossos d'Esquadra també són forces d'ocupació. Forces d'ocupació! I els Mossos també són forces d'ocupació! I els Mossos també són forces d'ocupació! I els Mossos també són forces d'ocupació! Germanes, tiets, estic bé, estem bé. He rebut cops cada dia. Avui segurament també en rebré. Però no passa res, fan mal però no pararé. Ni jo ni cap companya. Els morats d'aquí a una setmana ja no hi seran. La coixesa tampoc. Les ferides al final marxaran. Però el menys preu que rebem no. Us envio aquestes paraules per intentar explicar-me, tranquil·litzar-vos i fer entendre el que passa. Primer de tot, perdó per no respondre gaire sovint al WhatsApp o les trucades. No és gaire segur i no tenim gaire bateria últimament. Però no patiu, tenim més seny del que penseu. I recordeu qui ens ha educat, vosaltres. Sí, sabem que penseu que no estem fent bé el que toca, que ja va bé que sortim a protestar, però que ens estem passant, que som gent, perdoneu, que som gent de pau i que a primera fila no hi hauríem d'estar. Ho sabem, però sabeu què passa? Que preferim rebre nosaltres que tornar a veure imatges com les de l'1 d'octubre, d'àvies amb el cap obert. Que no heu vist la cara amb què ens miren i la força amb la que ens peguen. Que estem cansats de veure-us plorar i enrabiar-vos per les injustícies. I després només fer 4 tuits des del sofà, encendre 3 espelmes, tallar 2 carreteres un cop al mes i fer una vaga. Mama, ens peguen. Papa, ens atropellen. Iaia, volen que tornem a viure el que tu vas patir. Germanet, ens volen callats. Tiet, no vull fer la mili. Vull poder tenir un futur lliure, nostre, però per aconseguir-ho cal que el present sigui de lluita. Ens semblen perfectes les marxes, les caminades, les manifestacions pacífiques. Però no ens critiqueu per no quedar-nos ni un pas enrere i voler seguir fent un pas endavant. No volem seguir i tornar a estar com estàvem. Volem canvis. Som gent de pau, sí. Però volem guanyar aquesta pau que ens és tan necessària. I ens sap greu dir-ho, però encara no la tenim. No sortim a cremar la ciutat perquè siguem 4 antisistema. Sortim a defensar-la i a defensar-nos. I collons, si que us queixeu per un parell de plàstics cremats, que són contenidors, no persones. Recordeu que durant la canadenca també van trencar tramvies, que la marxa sobre Washington va haver-hi aldarulls, que les sufragistes van encendre flames, que venim del no passaran. Recordeu que van guanyar i que ara no us queixeu pas dels drets que gràcies a ells tenim ara. No volem guerres, no volem morts, però tampoc volem rebre i posar l'altra galta, perquè també ens la trenquin. Tot això que veieu passa perquè n'estem farts, perquè ho estàvem esperant, perquè estem cansats de les humiliacions, perquè ja no tenim por, i perquè en tenim, però ho hem assumit, perquè sabem que estem sols, perquè tenim orgull, i sobretot perquè qui sembra la misèria recull la ràbia. Bona nit i bona lluita. Seguirem endavant, seguirem lluitant. Pensem molt en vosaltres des de les barricades. Ens doneu ànims i força, força. No ens la traieu, sisplau. Digue-li que I ara van a fer els 3 torns.
nosaltres, per tant us demanem, sisplau, que les acompanyeu. Moltes gràcies, bona nit. Ja s'ha arribat el dia que el poble tan volia. Fugiu, diràs, que el poble vol ser rei. La bandera dorada que jo mai he empolvada. Correm, germans, a l'aire n'arbolem. Ja va la campana sona, el canó ja va la trona. Anem, republicans, a la victòria, anem, a la victòria, anem. Mireu la que és galana, l'ensenya ciutadana, que llibertat ens promet si l'alcem. El cabró, l'escopeta, la falsa i la forqueta.